la cara, que em costa molt, i el nen també, però sí, està bé. Fas escola de dibuix? Sí, bueno, em feia, ara he plegat. Bueno, ho fas molt bé, eh? Gràcies. Com va el dibuix? És complicat fer-ho? Bueno, no gaire. No t'està costant gaire, llavors? No. Et falta, et queda poc, no? Ja que s'està sí. A punt d'acabar-lo. Sí. Vale. I tu com ho portes? Bé. Bé? Què detalls te falten per acabar-ho? No sé, bueno. No sé. Tu vas fer com t'agrada? Sí. Flors. Flors? I aquesta d'aquí qui és? La mare amb el fill. La mare amb el fill. I aquests d'aquí li porten flors? Sí. Sí? Per què? Perquè és el dia de la mare? Sí. Quan és el dia de la mare? Demà. Demà, molt bé.